Sí, això m'ho pregunten. Qui sóc? Jo sóc Victòria Molins, una monja molt senzilla que tota la vida ja he treballat, primer en l'educació i després en aquest món que també és educatiu. Jo digo que, dic normalment que arribo a aquells que no han arribat a temps a l'educació. Però bueno, en un moment determinat estic dins del que diuen les monges mediàtiques. Això va arribar per una cosa molt curiosa, va arribar fa uns anys, sobretot en la pel·lícula Camino, perquè jo havia escrit aquell llibre, i des d'aleshores pues, m'han sortit molt els mitjans de comunicació. Soc comunicadora de mena i m'agrada la paraula, jo soc de les que m'agrada la paraula perquè també he escrit molt i soc periodista, i potser per això m'han conegut més.